I l'home que ahir va matar 26 persones en una església de Texas havia estat expulsat de les forces aèries dels Estats Units per maltractar la seva parella i el seu fill. Donald Trump assegura que la similitat tenia problemes mentals. Devin Kelly, de 26 anys, va irrompre el temple on havia donat classes a nits feia uns anys i va començar a disparar contra els presents. Va ferir una vintena de persones i després de fugir i s'ha encarat per un veïnat que ara és considerat un heroi, va ser localitzat mort a pocs quilòmetres. La policia descarta el mòbil racial o terrorista en els fets.